Precisament des de fa poc, els agents rurals disposen d'uns gossos que, entre d'altres missions, tenen la de detectar amb el seu extraordinari olfacte què pot haver provocat un foc. Salutacions abans d'iniciar la jornada laboral dels agents rurals de dues potes i dels de quatre. És el nou grup especial caní del cos, cadascun amb una especialitat diferent, com la Trufa i el Gabriel, que comparteixen un do. Són molt bons rastrejadors d'animals salvatges, però és ella, la pastora belga, la qui és capaç de localitzar excrements de llops i d'ossos, el que és una eina primordial per localitzar i seguir aquestes dues espècies. En aquesta finca hi ha un excrement d'un os bru, però també d'altres animals com gossos o ovelles, i ella localitza la femta de l'os en només uns segons i és capaç de distingir-ne l'olor d'entre totes les altres. Molt bé, Trufa! El primer i més important és la immediatesa de la informació. Si jo trobo un excrement d'os aquí, sé que aquí hi ha hagut un os. Que si no, jo aquest excrement el portaria a un laboratori, farien un anàlisi, igual tindria el resultat al cap d'un mes. Segon, les femtes les pots confondre. Visualment, dir aquesta femta pot ser de llop, igual és de gos, o és de guineu, o és d'alguna altra. La gossa no t'enganya. Al Piris l'han ensinistrat per detectar accelerants del foc en incendis. Saben si són intencionats o no, gràcies a ell, i els ha ajudat a resoldre investigacions que sense aquest gos potser no s'haurien pogut tancar. Són un company de feina amb el que conviuen 24 hores. Hi ha un component emocional molt fort, que és el gos de casa. Vull dir, al final, amb el binomi entre guia i gos, crec que és molt important i que a l'hora de treballar es nota molt. La Gaia només té 20 mesos i ja ha resolt diversos casos en els que s'havien utilitzat verins per matar espècies salvatges protegides. Busca! La seva feina és localitzar animals morts. És un puntal treballar amb una unitat canina, sobretot a la conservació, i per fer la feina. Vull dir, igualment, sense el gos la feina seria molt difícil. Aquests són els 3 nous agents rurals del cos. Poden detectar olors que les persones, els agents rurals amb 2 cames, no podrien detectar i, per tant, s'obre un ventall molt ampli per resoldre investigacions. Codi Calero, TV3, Santa Perpètua de Mogoda.